Rafael Nadal ha arribat avui migdia ja a Mallorca després de jugar ahir, com bé sabeu, la final del Masters 1000 de Xangai, tot i haver perdut contra Nikolai Davidenko, el manacorí ha arribat satisfet. A la gira asiàtica ha recuperat, diu, les bones sensacions i el bon joc. Ara afronta el final de temporada amb confiança. Jo crec que ha estat el primer partit que jugant contra un jugador de màxim nivell pot estar realment a prop de poder guanyar, i ja no només estar a prop, no, sinó el sentiment d'estar competint en el màxim nivell, o sigui que content per el torneig, per la gira, perquè ha sumat bastant de punts i també pues, per el resultat, el que passa és que sempre pues, acabar perdent a ningú li agrada. Tot i caure contra Davidenko, Rafael Nadal està satisfet. Els problemes físics han quedat enrere i a poc ha recuperat les bones sensacions. Final d'any pues, és una època difícil, els torneigs són complicats, les pistes també són complicades i els darrers quatre torneigs he fet tres semifinals i una final, així que els resultats són positius i seguim aquesta línia i si segueix així pues, segurament que alguna setmana caurà, no? Ara els propers objectius són el Masters 1000 de París, la Copa Masters de Londres i sobretot la final de la Copa Davis. Un novembre carregat que Nadal afronta amb confiança. M'il·lusió, no? M'il·lusió també de fer aquest parell de setmanes per aquí, entrenant, cosa que fa temps que no he pogut fer, i entrenar bé i intentar acabar l'any el millor possible, intentar guanyar la Copa Davis, que és el principal ara mateix. Aquest és l'objectiu. Per Rafael Nadal, guanyar la Davis seria la millor manera d'acabar un 2009 ple de contrastos.